La comarca de l'Alt Urgell és una comarca molt rica en patrimoni etnogràfic, en tradicions, en cultura ancestral. Existeix un producte anomenat la Ruta dels Oficis d'Ahir, que és una sèrie de petits museus que estan distribuïts absolutament per tota la comarca. I ara, amb aquest nou projecte anomenat Museus a la Carta, volem oferir la possibilitat de poder-los visitar amb un guiatge professionalitzat que permetrà tenir unes perspectives noves i sorprenents sobre unes activitats que al cap i a la fi són de tota la vida.